Una destacada representació institucional i de la societat civil s'ha reunit aquest divendres al matí a la seu de la Generalitat a les Terres de l'Ebre per celebrar, amb 24 hores d'antelació, el Dia Internacional de les Dones. En l'acte s'ha realitzat una taula rodona sota el lema Veus de dones en l'àmbit públic i privat, amb representants del món universitari, empresarial, judicial, periodístic i dels cossos de seguretat. La declaració institucional ha recordat la feina feta per l'Institut Català de les Dones en els seus 25 anys d'existència i ha assenyalat alguns dels seus nous reptes. Encara queda molt de camí per recórrer, de fet les dones encara no estem presents a tots els llocs de la societat, especialment en els càrrecs de directives, hi ha una desigualtat salarial del 19% entre dones i homes, les dones encara no estem presents en els llocs de direcció, les dones tenim molta formació però després a l'hora d'ocupar càrrecs importants encara no estem representades i només per aquest motiu encara té sentit que avui estiguem aquí commemorant el Dia de les Dones. Entre els nombrosos actes programats per commemorar el Dia Internacional de les Dones destaca l'acte reivindicatiu que a 2:15 de la tarda organitza el Col·lectiu de Dones de les Terres de l'Ebre. Aquesta nova entitat s'estrena de forma pública amb una concentració a la plaça Barcelona de Tortosa sota el lema Maternitat lliure i desitjada.